Bueno, Reineta, què tal el primer viatge amb la moto, com ho veus? El primer de què? De fa 5 anys. De la meva història no, El primer viatge des de fa molts anys, sèrio, sèrio. Que porto molta carretera, jo ja. Mucha calle. Carretera. Ah, vale, vale. Molt bon dia, motorratets i motorratetes. Benvinguts a la primera ruta en sèrie que faig a la meva dona, amb la Txell, per els Pirineus d'Aragó i el País Basc. Vam sortir ahir de Tarragona i ens dirigim cap a Sant Sebastián. Ahir vam fer nit a Jaca i avui ens hem aixecat ben d'hora i a les 9 sortíem i la primera parada ha sigut aquí a Canfranc, a l'estació Canfranc de França, on hem fet un esmorzaret i ara continuem ruta direcció als Alts Pirineus aragonesos fins següent parada, la venta de Don Pito per fer un pinxo de xistorra. Fins ara! Bueno, sortint de Canfranc, l'estació que servia de frontera, Anyosà, i que ara s'ha convertit en un hotel de lujo. Hem intentat esmorzar, però no ens han deixat. Perquè sí. Sí, però segur. Al final enllacen la carretera. I ara ja hem sortit de Canfranc i anem direcció a l'Alto Pirineo, aragonès, on farem una paradeta d'aquí una horeta i mitja per fer un pinxito amb un caserío vasco o navarro. Tinc aquí la Reineta. Reineta, dis algo? Dis hola? Molt bé. I ara, doncs això, són les 10:37, estem a 29 graus i anem direcció a Sant Sebastián. Ahir vam fer el primer tram, Tarragona-Jaca, i van passar moments complicats amb 45 graus, dalt de la moto. Vam tindre que fer una parada d'emergència a Barbastro per refrescar-nos perquè era insoportable. Motorratets! Bueno, molt bé, seguim ruta, seguim camí per una part de la Transpirinaica amb la Reineta i amb el Dani i la Rosaura. De moment anem tranquil·lets, carreteres solitàries, temperatura 24 graus, ara ens ha baixat una miqueta, estem la mar de bé, mirant el paisatge. Què més podem demanar?
Que no és bonic això? Mira, que bonic. Mira que bonic. Mira quin caserío aquest aquí, veus? O sigui, aquests caseríos són xulos si els tens d'oci. Però si els tens per currar... Pues que tens la granja, que tens les vaques, que tens els d'això, que tens la feina del camp. Doncs molt bé, continuem en ruta, hem fet ara un primer port de muntanya molt xulo, pujant a Candanxú, un segon port de 700 metres d'alçada i ara l'estem baixant. Adéu, motorretits! Bueno, segon port superat. Ara anem a per el tercer. Les 12... Falta 5 minuts per les 12, 23 graus. Per les carreteretes del Pirineu francès. En mitja horeta suposo que arribarem a la venda de Don Pito. I continuem en ruta. Aquestes carreteres són les que t'agraden a tu, que sí? A mi també. Me gusta mucho, me gusta mucho. Bueno, pues ara pugem el tercer port de muntanya. Aquesta carretereta està millor, és més ampla. No hi ha gravilla, hi ha prou espai per 2 carrils ben senyalitzats. No hi ha curves tan tancades. Mira, diu que ens podem trobar amb baquetes per la carretera. Mételes, mételes. De moment no venen, Però ja vindran, ja. Vaques! Que bonic això, que bonic. Aquest port fa pinta de port de Tura. Hola, hola, mira quin bosc, mira quin bosc. Per favor, Això no té nom, Caques de vaques o de cavall. Ep. El tío, ojo, Col de Peiré. Molt maco, la carretera molt xula. Molt ben asfaltada. No em diguis que no és bonic, això. Adiu, adiu. Què dius adiu? Diguis adiu, dona. Tu ara ets de la tribu, avui ets de la tribu. Què? Què me'n dius?
motorratets! On estem? A la Farroà? Valle del Roncal, sí, a la venta de Don Pito. Doncs sí, camí de Sant Sebastián per el Valle del Roncal. Després d'haver fet un pinxo mida XL a la venda de Don Pito, baixant un port que venia de França. I ara, quan són la 1:30, 2:45, a 33 graus, comencem la segona part del viatge, el dia d'avui. Adiu, adiu. Bonjour, monsieur. Aquí tenen brioixos i croissants. I baguetes. Baguete. Bueno, molt bé, de moment seguim ruta. Tot molt xulo, una carretera molt guai. Tornes a dir alguna cosa, Txell? I dalis. Venga. ¡Hola! ¡Voldi! ¿Vale? Molt bé, paradeta, ponts de benzina, a prendre un cafè. Ai, a prendre un cafè no, a prendre alguna de beure. I ara buscarem la paradeta pel cafè. I si podem el pastisset de formatge. Vinga, va, la temperatura comença a baixar. 36 i baixant. Vale, som a Roncesvalles, Doncs ja hem parat en Roncesvalles a fer un cafetonet i un pastisset de formatge. Hem descansat una miqueta i ara, sense córrer, farem un tram de ruta fins a arribar a un poblet francès recomanat pel germà de la Rosaura. Ara la temperatura ja ens ha baixat a 25 graus, el cel s'ha encapotat una miqueta i s'està bé, i són les 4:15. Bueno, estem a la població d'Espelette, al sud-oest de França, un poblet molt maco, i aquí el Dani ens ha previst una última parada i tenim aquí a la Txell, el Dani i a la Rosaura que estan fent de guiris.
Bueno, ja hem arribat a l'hotel d'aquí de Donosti, que és una caserio que està a les afores. Com es diu aquest hotel, Dani? Ostres. Bueno, el hotel... Usataguieta. Usataguieta. Algo así. A mi no me habla así, ¿eh? A mi no me sí, habla así. Cuidado. Bueno, el hotel fa molt bona pinta. Ara estan fent el check-in, però fa molt bona pinta. A veure, El plan d'avui, habitacions. és igual, habitacions, lo de menys, estarem cansats. Perquè mireu quin panorama. Sí, Maco, molt maco, veïnats. molt maco, tot molt maco. Vale, el plan. Dutxeta, canviar-nos, gin tònics, fas... Algo primer per fer gana, gin tònic després de sopar. Després de sopar, vale, cerveseta i soprem avui aquí. Sí. I demà ja dia libre per Donosti, sense moto. Molt bé. Vale. Amb ganes de treure's el traje de moto. Vale, adiu. Ben llet. Berriro galduta gabiltza, hau da umarka, ezin da ulertu aurrean daukagun mapa. Euskaldun peto, baina argi galduen pare, nahiako detibili, aldaren norabideri gabe, aldapan gora, pausori pauso, aldapan bera, auzorik auzo, azan ondo tapago, eskultura raro, kaleak edo mendiak zergatzen gaitu gehiago, aldapan gora, pausorik pauso, aldapan bera, auzorik auzo, azan ondo tapago, eskultura raro, kaleak edo mendiak zergatzen gaitu gehiago. Bueno, això ja s'acaba, avui és l'últim dia que estem a l'hotel i ara anem a baix a esmorzar i ens canviarem. Tenim les maletes mig fetes, ens canviem i anirem ja en direcció a casa. Ahir va començar a ploure al vespre quan tornàvem de sopar i aquest dematí he tornat a ploure una miqueta. ¿Qué? ¿Te guste? Que no. Espero que sí. Como no le guste, aquí hay Pero sopa para queremos rato. todos, me parece, ¿eh? Trae más cucharas. Oh. Buena pinta la tiene, ¿eh? Hostia, tanto. Tanto, sí. Sí, consistente. Está. Que va a ser agua churri. Sí, y te dejo esta pizquita ahí. A ver. Muy bien. Gracias. Tens un platet? Pues,